Durant el segon trimestre de 2012, el número de desnonaments dictats pels jutjats espanyols va ser de 47.943, una mitjana de 527 diaris. Al País Valencià, la segona comunitat més afectada, el número de desallotjaments ha sigut de 8.613 en el mateix trimestre, amb una mitjana de 95 diaris. Les xifres superen ja les 400.000 execucions hipotecàries realitzades des de l'any 2008 a tot Espanya. Ha sigut ara, a causa de la pressió social de les plataformes afectades per les hipoteques i el suïcidi de diverses persones, quan el drama dels desnonaments ha esclatat amb més intensitat. Les últimes enquestes indiquen que el 95% de la societat es mostra a favor de la bonificació de la llei hipotecària i en contra dels desnonaments. La pressió social ha fet que s'hagi aprovat un decret llei que, des del punt de vista dels sectors directament afectats, la plataforma d'afectats per les hipoteques, és totalment insuficient i no va resoldre el problema més que en una mínima part. S'ha eludit establir una moratòria de desnonaments eficaç, que és una exigència unànime deixant fora centenars de milers de famílies. Està clar que els desnonaments depenen bàsicament d'una normativa de competència estatal, però els efectes dramàtics es concreten en l'àmbit municipal, ja que és als ajuntaments on es dirigeixen les persones i famílies afectades en busca d'ajuda. Primer, instar al govern de l'Estat a la paralització de tots els desnonaments d'habitatge habitual, sempre que la causa d'impagament siga sobrevinguda i quan es tracta de deutors de bona fe. Segon, instar al govern de l'Estat perquè modifiqui la legislació hipotecària per tal de regular la dació en pagament i evitar els desnonaments. Tercer, instar al govern de l'Estat perquè modifiqui la legislació sobre l'IRPF per evitar que les operacions de dació en pagament siguin considerades com a increments patrimonials en la part que excedisca de l'estrès del valor del bé. Quart, instar al govern de l'Estat perquè reguli la reconversió del parc d'habitatges que acumulen les entitats financeres en un parc públic de lloguer social. Cinquè, retirar els fons municipals d'aquelles entitats financeres que executen desnonaments de vella carpiceta a Porta Maria disposat en el punt primer. Sisè, no col·laborar en els casos de desnonaments de famílies que siguin expulsades de les seues cases per no poder fer front a les hipoteques bancàries. Setè, comunicar l'acord al govern de l'Estat, als grups parlamentaris de les Corts Valencianes i del Congrés dels Diputats, a la plataforma d'afectats per les hipoteques i a totes les entitats bancàries de Carpiceta.